Smile and Learn. Hola, amics! Preparats per una nova aventura? Avui coneixerem els minerals. Sabeu com són i com s'utilitzen? Descobrim-los! Utilitzarem aquesta lupa per observar aquesta roca. Veieu que està formada per diferents compostos? Efectivament, amics! Els minerals són els materials que formen les roques. N'hi ha un munt de diferents tipus. Per exemple, el granit és una roca formada per un mineral anomenat quars. O el marbre és una roca formada per un mineral anomenat calcita. Alguns minerals molt famosos són també el diamant, el topazi, el guix, el talc o l'or. Els minerals tenen les següents propietats: duresa, forma, brillantor i color. Duresa. Un mineral és dur quan és molt difícil de tallar-lo o trencar-lo. El diamant és un mineral molt dur i el talc és un mineral tou. L'escala de Mohs descriu 10 minerals ordenats per la seva duresa, de menor a major. Forma. Els minerals poden tenir formes regulars o formes irregulars. L'aragonita és un mineral regular i la malaquita és un mineral irregular. Com molen! Brillantor. Hi ha minerals molt brillants, com l'or, i d'altres que no brillen, com per exemple el talc. Color. Cada mineral té un color característic. Per exemple, la maragda és verda o el sofre és groc. Sabíeu que els minerals s'utilitzen per a moltes coses? Vegem alguns exemples. A la construcció d'edificis s'utilitza un mineral anomenat guix, que serveix per allisar les parets abans de pintar. Per fer metalls, com el ferro, s'utilitza un mineral anomenat magnetita. Per fabricar joies s'utilitzen materials com el diamant, l'or o la maragda. L'aventura ha estat un èxit, amics! Junts hem après que els minerals són els materials que formen les roques i tenen propietats molt importants com la duresa, la forma, la brillantor o el color. Els minerals estan per tot arreu i tenen un paper fonamental en el món que ens envolta. Fins ara! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.